Hola, què tal? Molt bona tarda, benvinguts al Catalunya Opina i a casa seva, que és Canal Català. El misteri continua. La data no existeix. Molt bona tarda, Carlos. Bona tarda a tothom. Doncs sí, no hi ha data, continua el misteri i tot i que dilluns comencen les proves i tot i que el senyor Zapatero ha insinuat una gran sorpresa per tots els catalans pel que respecta a Rodalies, encara no tenim data de la inauguració d'aquí, ja ho veuen, del protagonista del tren d'alta velocitat. No sabem encara quan arribarà, quan es pararà i quan els catalans podrem pujar i estrenar-ho. Així estan les coses i així continuen. Aquesta és la imatge del dia. Diuen alguns que el darrer míting del Partit Socialista a Catalunya serà i arribarà en AVE. Però de moment no se sap la data. Per cert, aquest matí una nova averia a Rodalies entre les estacions de Sants i Hospitalet. Molt bona tarda, senyor Antoni Quintana, advocat. Hola, bona tarda. Escolti, m'ha portat un llibre molt maco del seu germà. Sí. Però fixi, Me dona feina vostè. Realment és bonic. És de Menorca. Sí. I de què parla? És la història d'un aventurer del Mediterrà del segle XVIII que vivia del contrabando dels vaixells i després històries d'amor, molts costums locals de la illa, i ve a representar una miqueta la diferència de Menorca amb les altres illes, perquè sempre ha estat una illa molt avançada, molt diferent de les clàssiques de les altres que estan més al sud, perquè vam tenir els inglesos, després vam tenir els francesos, vam tornar a tenir els anglesos, i ja ho veuràs. Les Illes Balears, que sempre porten molt bons records. José? Molt bons records. Tenim allà un amic que és director d'un hotel que ens tracta superbé. Molt bons records. Molt bona tarda, metge del Partaulí, el senyor Sebastián Gallardo. Muy buena tarde. Quina diferència hi ha entre un metge i un doctor? La diferencia está en que para que te llamen doctor, en teoría has tenido que hacer la tesis y entonces te has doctorado. És la mateixa diferència, per dir d'alguna manera, entre un mestre i un professor. També n'hi ha, no, Carlos? I un periodista. No, entre un mestre y un profesor Bueno, hi ha la un grau- hi ha un diferencia es grau más de- Hi ha un académica. grau econòmic. Y también, Econòmic. en cambio, entre el médico y el doctor no. Per exemple, Entre el médico y el doctor no. No hi ha. Te llamen como te llamen, te pagan lo mismo. Parlarem avui, per cert, de l'economia. I també donem la benvinguda al nostre company, amic, periodista, el senyor Josep Moya. Bona tarda. Quan arribi l'AVE, 30 minuts a Tarragona, vostè que escriu pel diari de Tarragona. Però l'important de l'AVE hem de pensar que és la connexió de Madrid amb Europa. Per exemple, per això ha tingut prioritat fer Madrid-Sevilla, Madrid-Màlaga, Madrid-Valladolid. Això és l'important, això és la forma d'anar de Madrid cap a Europa. Anar cap a Sevilla, Màlaga, això és l'important. Lo demés no és important. Ahir vaig escoltar que estan estudiant que l'AVE vagi de Barcelona a Sevilla sense passar per Madrid. Ahir ho vaig escoltar, que està estudiant el govern, que també seria una bona notícia, però jo tinc una mica a Córdoba i així... Però a mi Sevilla ho trobo molt bonic, està molt bé, té coses fantàstiques. A mi el que m'agrada és arribar a París en 5 hores o en 4 hores, arribar a Berlín, arribar a Roma, etc. o Ginebra. Vostè perquè li agrada sortir fora de Catalunya i fora d'Espanya, però a mi no. A mi m'agrada... Què està més a prop? Perpinyà, Toulouse o Saragossa, Valladolid, Madrid, Sevilla? Però què és més bonic, senyor Moya? Depèn, No compare París amb Sevilla. No pot comparar. Sí que ho comparo, sí. Què va? Per gustos els colors. Per cert, ja que parlem de Rodalies, aquesta sí que és una notícia que està feta amb gran ironia. Doncs sí, perquè aquí anem plorant, perquè les coses arribin i perquè puguem gaudir, i en canvi a Madrid ja tenen data, ja tenen milions i ja tenen absolutament de tot. Zapatero s'ha compromès, i aquesta és la notícia, si guanya les eleccions, a posar en marxa un gran pla de Rodalies per a la Comunitat de Madrid per un valor de 5.000 milions d'euros. La prolongació de 150 quilòmetres de la xarxa de trens de Rodalies de Madrid, que actualment en té 400. Si comparem amb la població catalana i amb Rodalies Catalunya, resulta que això s'ha traduït en una xarxa ben estesa, un servei eficient i unes tarifes més barates que a Barcelona. 5.000 milions. Com pot ser això, senyor Quintana? Aquests milions cap a Catalunya, que funciona molt malament Rodalies. Bueno, el José deia ja tenen quartos a Madrid. De moment tenen promeses, també, que és el que anem tenint tots. Tenen promeses. Home, els de Madrid ho tenen molt fotut, els socialistes, perquè allò, quan arribes allà, és l'Espanya nacional, tu. I allà todos són del Partido Popular, però arrasando, i banderes espanyoles de tot arreu.
I, esclar, com no faci alguna gros, a Madrid segur que perd aquest bon home. El senyor Zapatero? Sí. El que passa és que aquí a Catalunya... A Madrid ciutat, el PP... He perdut. Escolta, jo venc d'un casament fa 15 dies a Madrid i no podia parlar a la boca perquè era català, i això que em vaig posar un xaquer i anava guapo i amb cotxe important i era un enemigo, no podia parlar, i és que... Serà imaginació. Ho dan per suposat que... Serà imaginació seva, No. Jo tinc la boca que encara, gràcies a Déu, em funciona i el cap també, no sé si demà hi estaré, però Madrid és Espanya nacional profunda. O sigui, vostè està insinuant, i també el nostre periodista Josep Moya diu que no guanyarà el senyor Zapatero a Madrid. No, jo... Aviam si ens centrem, perquè jo crec que la història va per un altre lloc. O sigui, la història és que si Zapatero torna a ser president del govern, destinarà... l'estat espanyol. Clar, destinarà aquests calés per aquestes rodalies de Madrid. No s'hi guanya la Comunitat de Madrid. No, per això potser pot rescabalar alguns diners de vots, uns quants vots, és la manera. Aquí, en aquest moment... És comprar vots, amb calés de tots. En aquest moment, precisament, que funciona, torno a dir, tan malament Rodalies, ja ha funcionat, el cap de llista d'Iniciativa a Barcelona, Joan Herrera, ha qualificat de sorprenent i insòlit l'anunci del president del govern espanyol d'invertir 5.000 milions d'euros a Rodalies Madrid. No arribaran al taulí la gent, Sí, bueno, mejor, no te preocupes por eso, que se la queden allí, pero de todas formas, por lo que estaban diciendo, yo creo que tiene toda la razón del mundo. Fijaros que todo el problema que ha habido en Madrid ha sido la pelea entre Gallardón y Esperanza. Esperanza, Gallardón, Gallardón, Esperanza. La campaña política en Madrid la tienen perdida con esa pelea que cogerá todas las campañas. Pero si diuen que no, que ahí perderá el señor Zapatero. Sí, por eso lo digo. Porque toda la opinión pública estará Esperanza, Gallardón, Gallardón, Esperanza. Y los votos se los llevará uno u otro. Como Gallardón no entra, se los llevará Esperanza, tranquilamente. Es paradójico, pero a mí no me importa que Zapatero haya prometido 5.000 millones para Madrid. En absoluto, si los necesitan, que los gaste. Lo que me importaría es que a Cataluña no le dedicara lo que necesitamos. Eso sí que me preocuparía mucho. Pero a ver, doctor, ¿usted ha ido a Madrid? ¿Ha viajado usted? Sí, mucho. ¿No se ha dado cuenta que funciona perfectamente? Que tiene unas instalaciones magníficas. Mejor que el de aquí. Y magnífico no. Mejor que el de aquí sí. Pero magnífico no. Magnífico es cuando te vas, por ejemplo, a Noruega. Magnífico es cuando estás en Suecia, en Suiza. Eso es magnífico. Sí, pero llegan a la hora y salen. A ver, la pregunta seria: té Madrid un dèficit de rodalies? No, mai se n'ha parlat. Té Catalunya un dèficit de trens de rodalies? Sí, sempre estem parlant. Però on s'ha de compensar el PP? El PP no s'ha de compensar a Catalunya per part dels socialistes, l'ha de compensar a Madrid. Aquí té els vots guanyats ja. Té els vots guanyats per què? Perquè té un electorat fixe, inamovible, que facin el que facin els aniran a votar. Dels indecisos s'ho distribuiran més o menys entre els 2 o 3 grans partits i s'ha acabat. A Madrid no, a Madrid tenen molt de perdre. Llavors, Madrid no té un dèficit d'infraestructures, però és igual, hi ha un dèficit de vots socialistes. Llavors ho compensen. Com ha dit molt bé el senyor Quintana, compren vots en diners públics. Doncs ja ho saben que poden trucar al nostre programa, ja ho saben que tenen el telèfon obert i anem amb la primera d'aquesta tarda. Hola, molt bona tarda. Bona tarda. Hola, com et dius? Lina. Des d'on? De Tarragona. Tens la paraula des de Tarragona, Marina. Gràcies. No, simplement volia dir el Zapatero el que diu de Madrid. Per això Catalunya no mos estranya ni una mica, ni una gota. Llavors volen que aquí a Catalunya votem el Partit Socialista de Catalunya. Però jo no hi crec en això. Jo sempre he sigut dels socialistes catalans. Però en aquest moment estic dudant moltíssim per qui votar. Perquè no m'agrada el sistema que fa aquest senyor. De cap manera. Perquè sempre som els últims. Llavors diuen, si diuen que paguem més o paguem menys. Sempre som els que paguem més. Tenim més gent estrangera que cap puesto d'Espanya. I hem d'aguantar això. I aquest senyor que està dient ara de Madrid que no pot parlar el català, doncs té tota la santa raó, perquè jo tinc família a Madrid que són catalans. I el primer que li van dir, tu de dónde eres? En castellà. I ell li va dir, jo soc de tal puesto. I li van dir, però els meus pares són catalans. Llavors sap el que li van dir?